I això són 3 les desaparicions a Terrassa durant l'últim mes. La policia segueix investigant els fets, tot i que de moment l'única prova que tenen és una cremada al terra en l'últim lloc on es va veure per últim cop els desapareguts. I tot seguit, a l'espai del reportatge, parlarem sobre el misteri del gat verd trobat a Bulgària. Tornem després de la pausa de publicitat. Molt bon dia, soc l'inspector López, de la policia. Li podria fer unes preguntes sobre el seu familiar desaparegut? Sí, esclar. Passi. Clar, inspector, passi. Endavant. Vostè és la mare d'en Pau Garcia, correcte? Així és. Vostè és el marit de la Júlia Hernández, correcte? Correcte. Vostè és la germana d'en Josep Martínez, correcte? Òbviament. Quan va ser l'últim cop que va veure el desaparegut? El 2 de novembre. Va sortir a treballar a les 7 del matí, que era l'hora habitual, i normalment tornava a casa a les 8 del vespre. Però eren ja les 10 de la nit i en Pau encara no havia tornat i aleshores vaig decidir telefonar a la meva filla. Llavors ella va decidir contactar amb la policia a veure què li havia passat a en Pau. L'11 de novembre, a les 5 de la tarda, quan ella va tornar de la feina. Jo treballo a casa i aquell dia m'havia sortit molta feina, així que va anar ella a comprar. Quan vaig acabar de treballar, cap a les 7, em vaig començar a preocupar. Vaig trucar-la al mòbil, però em saltava el contestador. Aleshores vaig trucar a la policia. El 23 de novembre va sortir a l'escola a l'hora habitual i va anar a futbol i va sortir a les 8. Mitja hora més tard no havia arribat a casa i ma mare la va trucar. Com no li agafava, va trucar a la policia. Va tenir algun comportament estrany els dies abans de desaparèixer? Va rebre algun missatge amenaçador per les xarxes? No, es comportava com normalment, era molt introvertit, sap? De totes maneres, no tenia gaire seguidors a l'Instagram aquest, així que no crec que rebés cap missatge estrany. No, tot anava perfecte. De fet, havíem començat a parlar de mudar-nos. No, però tenia una nòvia molt estranya, saps? Però a part d'això, res. Tenia alguna afició que destaqués? Li agradava jugar molt als videojocs. També se li anava una miqueta la castanya al meu fill, sap? Creia en els alienígenes i les abduccions i totes aquestes coses. Ballar. Li agradava molt ballar. Sí, al futbol. Feia partits cada dissabte i amb ma mare els anava a veure. Hi ha alguna creença en especial? Bé, creia que no estem sols a l'univers. Deia que Donald Trump és un alien. D'acord. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Us aniré informant mentre anem avançant en la investigació. Pues sí, he quedat amb ell i és moníssim. Vols que te'l presenti? Maria! Què? Que si vols que et presenti el meu nòvio. Ah, vale, sí, clar. En què pensaves? En res. Amb tot això de les desaparicions, que és molt raro tot plegat. Bueno, aviam, si es fiquen això de les coses satàniques és normal que caigui malament. No són coses satàniques, són els aliens. Com vols que siguin els aliens, si no existeixen? Que no? I en què creus? Que l'home ve del mico, en l'evolució? I com expliques les cremades al lloc de les desaparicions? Són clarament marques dels ovnis. També tens raó, però posem per cas que efectivament existeixen. Per què s'haurien de fixar en els humans? Doncs perquè som una societat molt evolucionada. O sigui que no existeixen. Mira, saps què? Què? Buscaré un ovni, el trobaré, li faré una foto i et demostraré que existeixen i fliparàs. Saps què, papa? Què? Mira, avui estava parlant amb la Laura i em deia que ella no creu ni en els ovnis, ni en els extraterrestres, ni en les abduccions, ni res d'això. No? No, i saps què? Mira, aquesta nit me'n vaig al terrat i em quedo a dalt fins que trobi alguna evidència de que existeixen. Molt bé, molt bé.
Què? Hi ha hagut sort? No. Què ha passat? No ho sé, avui haurien estar ocupats o alguna cosa. Però ja veuràs que demà els pillo. Segur que demà els pillo. Després de parlar amb les famílies dels desapareguts, puc concloure que, tot i que les víctimes no semblaven tenir res en comú, tots comparteixen la creença en l'existència d'extraterrestres. Això em porta a pensar que els desapareguts no han estat segrestats, com era la hipòtesi principal fins ara, sinó que s'han unit voluntàriament a algun tipus de secta. Les cremades trobades al terra apunten a la mateixa teoria. L'objectiu a partir d'ara, a més de trobar els desapareguts, ha de ser desmantellar la secta. Sí? Ah, sí, hola, papa. Sí, en 5 minuts arribo a casa. Fins ara.